Una imatge no és res més que llum fixada en salts de plata sobre un paper. Perquè es faci visible, necessita... Fantasejo amb el fet que tot exploti per estar escrivint això. No hi és. Fer visible la imatge impresa. És ell qui t'ha ensenyat a revelar? És ell qui et va revelar ha arribat a casa? Quin és el teu record més antic? Conversa esmorteïda. Plantejo un autoboicot. S'intueixen les siluetes. Paisatge, finestra, reflexe. El què? El dia que vas saber... Podria ser una història inventada. Hola, voleu venir a sopar? Quants anys teníeu? Va trucar. Ens va trucar per convidar-nos a Us sopar. preguntareu per què us he fet venir. Ara, i en l'hora de la nostra mort. I la nena, que que escolta la música del casset, la sent cada cop més lluny i no s'aguanta les parpelles. Preneu i mengeu-ne tots. Sota l'asfalt clivellat, Us he fet venir per... arrels de pins, Torna a canviar de mida. la taula, Creus que t'estima? omissió, No ho sé. el nostre pa de cada Ai, dia. et mirava. Quina No sé què explosió. m'estàs dient. No podran sortir mai Per què d'aquesta taula. plores? Ho sé tot. Perquè sap que plorar és Ho sé l'única manera tot. que et facin cas. Decideixen posar-se Que els a cridar. adults et facin cas. Pateix per si algun dia l'amor s'esvaeix. No permeteu que nosaltres caiguem en la tentació. És fosc. Dorm. No, gairebé. Has resat les oracions? Com és el món? Uns ulls, uns llavis, línies. De què tens por? De la mort. Fàbriques de silenci. agafem A l'orella de l'altre, com un animal ferit en un paisatge. com animals ferits. Espero, Ja estem. a l'espera dels voltors. A la nit, els nens dormen. No, No, gairebé. No entenen res. Fantasejo que em deixo l'ordenador obert expressament a la taula de la cuina. Per què fas això? Ho sé tot. Tot serà runa per culpa vostra. Només vull una mica de temps. T'has deixat l'ordenador obert sobre la taula. Ja ho sé. Què he de fer, pare? La Com llum ho he de fer? li permet veure totes les ombres. Pecat, culpa. Perdoneu-me, pare, per perquè he pecat.